Hola, bones, com esteu? Si tens dolor o molèsties, si tens problemes de sobrecàrregues musculars, contractures, rigideses, és a dir, que tens problemes per fer les activitats del dia a dia, fatiga per fer una caminada llarga o fatiga simplement per pujar les escales de casa, simplement potser vols guanyar força o millorar la condició física, exercici terapèutic gradual, el que treballem són totes les capacitats físiques bàsiques, des de la força a la resistència, amb diferents exercicis amb bandes elàstiques, amb pes corporal i amb mancuernes. Jo soc el Marcel Cuesta, fisioterapeuta, i soc el vostre monitor d'exercici terapèutic gradual. L'exercici terapèutic ha d'estar implementat i pautat per un professional sanitari. Per què? Doncs perquè és la manera que tenim per controlar els símptomes i la patologia. És a dir, és un tipus d'exercici que el que pot venir una persona amb dolor, el que pot venir una patologia crònica, ja sigui de caràcter autoimmune, de caràcter osteomuscular o de caràcter cardiovascular. Aquí treballem l'equilibri, treballem la força, treballem la resistència, treballem moltes coses amb exercicis graduals adaptats a cadascun de vosaltres perquè ens trobem en grups heterogenis amb diferents capacitats, diferents edats i ens adaptem a cadascun de vosaltres. Ens fixem molt amb el dolor, amb la fatiga i ens fixem molt amb la tècnica. És important fins que no ho és, de tal manera que si hi ha un problema de mobilitat, per exemple, la tècnica no és tan rellevant. Però sí que és veritat que intentem arribar a punts de fatiga tolerable a cadascú de vosaltres. És així com treballem exercici terapèutic aquí a l'Ateneu de Sant Cugat i m'agradaria molt trobar-vos a vosaltres aquí aviat.